com que un monstre. Sí, necessitaràs una clau com aquesta i aquella t'emportarà al país dels monstres. No t'emportarà, sinó que quan tu en aquesta clau invoques a un monstre, vindrà a buscar-te. Això va fent. I en seguida que va invocar 40 maula, 40 maula, 40 maula, i en seguida va aparèixer este. On està el 40 maula? Ahí. Ese és un... Però sabeu per què són diferents? Perquè és un... No, és que siguen diferents, resulta que el 40 maula tenia l'agilitat superràpida de poder disfressar, bueno, de poder canviar i convertir-se en altres coses. Igual estava fet així en por de cabra, al principi tenia forma de gat, en banyes, era un gat en banyes, però després podia transformar també en rates penades, en oronetes, en ocells, i també se n'anaven volant. I què passa? Que pujant-se damunt d'ells, se n'anaren a buscar sota els ponts, baix de tots els ponts, a veure si el trobaren. I no van trobar cap. Estava o no estava?